Liogàbal va néixer al barri de Gràcia com un local on servir copes i oferir recitals de poesia i de música. Ara celebra el seu 15è aniversari, convertit en un espai cultural i, sobretot musical, de referència. Pel petit escenari de l'Helio hi han passat centenars de grups, molts d'ells quan tot just començaven, que veien en el local la primera oportunitat per fer-se escoltar. Segurament un dels exemples més clars i recents és el dels Manel. Els Manel sí que va ser, doncs, que es va ajuntar molt amb, quan tenien el CD el primer dia amb les caixes aquí, que els portaven nou, i va ser això, els tres concerts. Teníem dos programats, vam vendre les entrades volant, els vam dir, fem un tercer, ells encantats, i això, doncs, Palau de la Música, uns mesos després, no? Jo crec que intentem, amb la mesura del possible, que tenim un espai molt petit, intentem que tothom pugui venir a oferir el que vulgui, ja sigui música, poesia o exposicions o el que li sembli. Clar, no podem fer tot el que voldríem, però la idea és que mantenir una coherència en la programació, amb la qualitat i amb els estils i amb la independència, sobretot, i treballar pels artistes del circuit més petit. Així defineix el director la filosofia de Liogàbal, que amb 15 anys encara batalla per aconseguir la llicència que els permeti fer activitats culturals. De fet, abans d'aconseguir la de bar, el local va haver de tancar durant unes setmanes. I doncs va estar precintat un mes, un poc més d'un mes. Finalment vam aconseguir la llicència de bar i des de llavors que estem intentant aconseguir una llicència per poder fer activitats culturals, que ens posaria bastant contents, doncs, tenir una mica de suport institucional i que tot això que fem ho puguem fer legalment, entre cometes. Tenim un suport de l'Ajuntament per la programació, però no el tenim amb les llicències, en aquest cas, amb la part administrativa. Sé que són dues coses que van totalment separades, depenen de legislacions diferents, i és per això que se suposa que l'Ajuntament no hi pot fer més, però bueno, estaríem encantats que fes més no només per nosaltres, sinó per totes les sales que estan en la mateixa situació de Barcelona. L'Helio és un bar petit, amb un espai de 3 metres per fer-hi actuacions. El color vermell, les exposicions de quadres, el gran mirall inclinat per veure des d'una banda què hi passa en l'altra i les escultures fetes amb peces de lavabo són els trets més característics del local. Això i la programació musical, que des de fa 6 anys és en mans de l'Artur. Jo sempre dic que no tenim un criteri clar, però sí que moltes vegades, doncs, això, gent que ens proposa concerts, hi ha gent... Així és el que et dic, es fa una mica també la programació aquí, amb el que la gent ens ofereix, les maquetes que ens porten els grups i, doncs, això. La reputació de l'Helio va portar els veïns de la plaça Rovira de Gràcia a demanar-los que s'encarreguessin de la programació musical durant 3 nits de festa major. I així és com va néixer, ara fet 5 anys, el Festigàbal. Els responsables de l'Helio expliquen que han anat aprenent sobre la marxa. Clar, és que hem anat una mica aprenent a fer les coses sense tenir tots... Ningú ens havíem dedicat professionalment a res d'això, saps? Sí que gent havíem tocat amb grups o tal. I això ha sigut per mi una mica lo divertit també, d'estar... A vegades estem amb el Miquel fent una cosa de... Hòstia, què estem fent? Ens ho estem inventant tots i no tenim ni idea de com es fa un DVD. Ara hem fet un DVD recopilatori pel 15è aniversari i tal. No tenim ni idea. O sigui, què, com fem la pantalla? Seleccionar tot, escoltar-ho tot. Hem posat escoltar-ho tot i veure-ho tot. Capítols, no sé, de cop estàs dedicant-te a alguna cosa que no... I això amb els concerts ha passat igual.
què fem ara? Doncs això, entrades, com les fem les entrades, on les anem, saps? I això és una cosa molt d'això d'equip, doncs Joan Guàrdia amb els dissenys, és molt meticulós, per exemple, i ara ja tenim entrades anticipades, rotllo Troquelao, això ja... Però és així. Amb motiu dels 15 anys de l'Helio Gabel s'ha preparat una programació especial durant l'octubre que inclou un concert a l'Espai La Fontana i dues actuacions de Quimi Portet els dies 12 i 13 dins de l'Helio. Hem rebut així com el que necessita en plan de tècnic i em sembla que no li podrem oferir. Però el tècnic va ser molt maco i ens va dir tranquils, que ja he vingut a l'Helio Gabel, ja conec l'Espai i ja ens ho manegarem. Sí, ens fa molta il·lusió. Fa temps que anàvem darrere, havíem fet inclús alguna crida així pública en algun mitjà i tal, en plan, bueno, Quimi, quan vulguis, ja saps, estem aquí, t'esperem. Res, ens fa il·lusió, a veure quina cara posa això que dius, perquè crec que no hi ha estat. Ara quan entris, en plan, no, no és aquí i tal. Per cert, voleu saber d'on ve el nom del local? Allà sota, a sota la lampareta, tenim un retrat de l'emperador Helio Gabel, que és el que dona nom a aquest bar. Per què aquest nom? Aquest nom el va posar el Paolo perquè s'acabava de llegir el llibre d'Antonin Artaud, de Helio Gabel, l'anarquista coronat, i l'havia impactat molt, el concepte, sobretot el concepte de renovació i de llibertat que implicava el curt regnat d'Helio Gabel. I llavors va decidir posar aquest nom, que ningú sap mai d'on surt. I aquí tenim aquesta foto perquè quan algú pregunta pot senyalar i dir, mira, és aquest senyor. Era un xaval, es va morir amb 16 anys, el pobre noi.